us agradaria tastar això? Un plat fet amb múrgoles no s'oblida mai, Ecològic ha d'anar lligat amb un altre concepte molt important que és el que et dona el mercat, que és la proximitat. Això ja ho veieu què és, És les pinyetes joves de l'any. En aquest punt tenen més aigua que no pas raïna. Les partim pel mig. Això és simplement una maceració que es va fent una capeta de pinyes, una capeta de sucre. Capeta de pinyes, capeta de sucre. El sucre va tibant l'aigua de la pinya i es fa aquest xaropet. Això és potentíssim. Això abans es feia servir una culleradeta petitona per una infusió per les vies respiratòries, per la tos, etc etc. Sabeu on l'hem introduït, això? Restaurants d'estrella Michelin. Et fan un guisat, un senglar. Al final de tot, posen 3 pinyetes d'aquestes allà. Amb què? Pols de bolets, per exemple. Aquí dintre trobareu bolets secs. Poses una culleradeta de pols de ceps o pols de camagrocs, si no tens cèntims pels ceps, i 3 pinyetes d'aquestes o un puntet d'aquest xarop i fas un rostit sorprenent. Sabeu què és això, no? Una múrgola, sí senyor. Això és un bolet relativament poc conegut, que és un bolet de màxima qualitat, Amb què el mengeu? Amb truita. Farcidetes de foie, bechamel, parmesà, toc de forn. Cuidado, Amb un rap amb carxofetes del Prat acabades de collir. 4 pèsols acabats de desgronar de la paradeta d'allà. Tenir un mercat de proximitat vol dir això. Aquesta múrgola és d'aquí. La meitat de les coses no hi són encara, però si insistim hi haurien de ser. Si aneu aquí dintre trobareu parades que hi ha mongeta. Quantes? Poques, n'hi ha. Sabeu quantes mongetes es cultiven a Catalunya? 300, aproximadament. Per què en trobem 3 o 4? I per què demanen només aquestes? Perquè no ho coneixen. Aquesta mongeta s'estava extingint. La vam trobar amb un pagès que encara en feia. És una mongeta que per cultivar és una cosa rústica al màxim, O sigui, si hi ha aigua, creix 2,5 metres, la mata. Si no n'hi ha, mata baixa. Per què no es cultiva? Perquè no es coneix. En tot el món, ara mateix, hi deu haver no arriba a 20 quilos d'aquesta mongeta. Drama d'aquesta història. Un iaio s'ha mort i allà a la barraca de l'hort hi trobem això. Llavor del 1999. En tenim un saquet i el sembrem i no surt res. O sigui, imagineu-vos el drama que és això. Però això és del 1999, fa 2 dies. Sí, 2 dies per tu, però per la mongeta és molt. El màxim que hem recuperat són mongetes de 10-12 anys. I això és un drama, o sigui, es perd una riquesa cultural brutal. La demanda crea l'oferta i l'oferta la demanda. Això és un enciam que és viu, arrencat d'aquest dematí. No tallat, arrencat d'aquest dematí. Arrels netes, posat amb aigua. Això et dura una setmana intacta. Intacta perquè és viu. Llavors vas menjar les fulletes de fora. I a dintre, si tens un test o un tros de terra, quan et queda l'ullet el plantes. Tu imagina't que poguessis anar al teu mercat i que hi hagués una parada que tinguessis els enciams vius. Perquè, esclar, no oblidem que quan un enciam li talles el cap, li talles el cap. Llavors té la vida que té. Aquest enciam te'l pots menjar tot. Cruixent, saborós, viu. Com més a prop hi hagi el pagès del paradista i el paradista del client, més bé anem.